reconeixement facial. Facebook ha anunciat que eliminarà el reconeixement facial de les persones que apareixen en les fotografies penjades en aquesta xarxa social. A més, en un comunicat, responsables de l'empresa han assegurat que també eliminaran més de 1.000 milions de registres de cares d'usuaris que tenen emmagatzemades als seus servidors. El vicepresident per a intel·ligència artificial de l'empresa, Jerome Pesenti, ha assegurat que en poques setmanes la xarxa ja no identificarà amb nom i cognom les persones de les fotografies i diu que els aspectes positius del reconeixement facial s'han de valorar en paral·lel a la creixent preocupació social per aquesta tecnologia, especialment quan els reguladors no han fixat encara unes regles clares. El reconeixement facial deixarà de funcionar a partir del desembre i també serà llavors quan s'eliminin les notificacions i les recomanacions per amics i coneguts quan algú pengi una fotografia o vídeo a la xarxa social. Aprovada la nova llei del copyright. El Consell de Ministres del Govern espanyol ha aprovat una reforma de la Llei de Propietat Intel·lectual, seguint directrius europees, amb l'objectiu d'adaptar els drets d'autor a un entorn digital. La norma pretén corregir els desequilibris que ha generat l'aparició de nous intermediaris en el món digital amb greu perjudici per als titulars de drets, segons ha explicat la portaveu del Govern espanyol, Isabel Rodríguez, en roda de premsa. Un dels punts principals de la nova regulació és que les companyies editorials podran arribar a acords individuals amb les multinacionals tecnològiques per tal que paguin una remuneració per compartir les seves publicacions. La nova norma també obliga els agregadors de contingut a comunicar als mitjans amb els quals arribin a acords comercials sobre qualsevol canvi que apliquin els seus algoritmes. Això és important, ja que aquests models tecnològics són els encarregats de jerarquitzar les notícies i articles i decidir sota quins criteris s'ordenaran i apareixeran llistats quan els usuaris facin una cerca determinada. Google fa obligatòria la verificació en dos passos. Google obligarà a tots els usuaris registrats a iniciar sessió a través de la verificació en dos passos a partir del 9 de novembre. Fins ara, aquesta funcionalitat era opcional per a tots els usuaris. La verificació en dos passos és un sistema a través del qual, a més d'introduir el nom d'usuari i la contrasenya, la persona que vulgui accedir a un compte digital haurà de corroborar la seva identitat amb un mètode addicional, que sol ser la introducció d'un codi generat automàticament i enviat a un altre dispositiu. En el cas de Google, la funcionalitat es durà a terme a través del telèfon mòbil, en el qual el sistema enviarà un codi únic al telèfon que s'haurà d'introduir per accedir al compte. Xips. Una de les conseqüències econòmiques que ens ha deixat la pandèmia de la Covid-19 és l'escassetat de xips o semiconductors. Això està alentint o fins i tot aturant la fabricació de molts productes, entre ells els telèfons mòbils i els cotxes, i a més n'està pujant els preus. Els experts apunten que, si es vol evitar més crisis com aquesta, Europa hauria de guanyar protagonisme en aquest sector, dominat ara mateix per companyies asiàtiques i nord-americanes. Els símptomes són evidents. Dificultats de Sony per satisfer la demanda de PlayStation 5, ajornament de Samsung per al llançament del nou Galaxy Note o retallades IERTO als fabricants d'automòbils com Seat o Ford.